quin tenen la dona que va desaparèixer l'any 2007 i les restes de la qual varen trobar passat diumenge passat, va morir a l'acte. Això és el que confirma un informe preliminar que ha elaborat avui de matí el forense encarregat del cas. Ha examinat les restes localitzades diumenge i certifica que hi ha diverses fractures en diferents parts del cos que serien incompatibles amb la vida. Fractures al crani, al maluc i a d'altres parts del cos que, sempre segons aquest informe preliminar, es varen produir en caure des de prop de 20 metres. La família de Tennant es desplaçarà fins a Mallorca a final de setmana quan l'informe de l'autòpsia sigui definitiu i puguin repatriar-ne el seu cos. Aquest és el lloc on es varen trobar les restes de Jacqueline Tennant diumenge passat. Membres del grup de rescat de muntanya de la Guàrdia Civil hi varen pujar ahir una altra vegada per prendre més mostres de teixits i roba i per fer noves fotografies que puguin aportar més llum al cas. Varen inspeccionar tota la zona separant la vegetació de possibles restes humanes i també de roba. Totes aquestes pistes, complementades amb les proves d'ADN i l'estudi de les restes òssies de l'Institut Anatòmic Forense, podran aclarir les circumstàncies de la seva mort. Però per arribar fins aquí, els membres del Graeme varen patir de valent perquè el camí que va recórrer Jacqueline Tennant fins aquí és extremadament difícil. És el camí que va des del punt quilomètric 5,2 de la carretera que uneix Pollença i Lluc fins a la Cuculla de Fartàrics. Ahir els agents del Graeme, autèntics experts en la muntanya, necessitaren una hora i mitja per arribar-hi, un temps de pujada per rossegueres que no perdonen cap errada. I si no, fixeu-vos com llanega que és guàrdia civil mentre ascendeix, tot i la seva experiència i el seu equipament. Es tracta d'un trajecte molt pendent, de fet és la més difícil de les quatre rutes que pugen fins a Fartàrics. Per això, la Guàrdia Civil, després d'avaluar les restes trobades, manté que la seva mort va ser un accident.